No, el fanfic es titula Ei, que la Doremi per fi aconsegueix menjar bistec! A veure, que ens ordenem. Primer de tot tenim el Jan que farà de narrador. I llavors doncs tenim les noies del Doremi que són, a veure, poseu-vos per ordre. La Doremi, la Cap. La Hazuki, qui fa la Hazuki? La Júlia. Qui fa Daiko? La Lídia. A més, vas amb peto, és fantàstic, saps? L'Oppo, la Coralí, la Momoko, la Natasha, jo mateixa faré la Nobuko i la resta ja es veureu. Comença. La Doremi i les seves millors amigues eren aparents de bruixa, però ningú més ho sabia. Havien de guardar el secret a les persones adultes i altres companyes de classe si no volien acabar convertides en granotes bruixa. La Doremi era la nena maca més desgraciada del món, i ella ho sabia perfectament, ja que era molt maldestra, tant al món de les bruixes com al planeta Terra, perquè tot li sortia del revés. Tot i la mala sort, ella pensava sempre en positiu, era empàtica i li agradava ajudar a tothom. El cas és que no aconseguia tot el que volia. Havien passat uns quants anys d'ençà que havien decidit no ser bruixes. Feia temps que no es veien i van decidir reunir-se. La més puntual va ser la Hazuki. En un restaurant hi havia una taula reservada. La Hazuki estava asseguda esperant que arribin les seves companyes. Arriba la Doremi. Doremi, has vingut. Pensava que no trobaries al restaurant. Ha estat fàcil trobar-lo. I què? Ja has aconseguit menjar bistec? I tant! Increïble! Recordo que mai podies. O te'l prenien o desapareixia per art de màgia. Devia ser una maledicció per no voler ser bruixa. Tens raó, ja me'n recordo. Fins i tot a l'últim capítol de la sèrie no em vaig poder menjar. Veiem entrar l'Ompo per la banda esquerra. Sèrie? Si l'estrella sóc jo? Ai, perdona, Ompo, em referia a l'últim dia de classes, que sóc molt despistada. Diu la Doremi traient la llengua i tocant-se-la amb una mica la nuca amb la mà. Sí, toca. Ei, Ompo, on eres? Per fi arribes. Deixa'm endevinar. Un altre càstig? Ho has acertat. I què? Com us va la vida? Molt bé, la veritat. Canviant de tema, l'Aiko i la Momoko encara no han arribat. Espero que no els hagi passat res. La Hazuki es posa la mà a la boca i comença a riure, amb el seu to característic. Ja veig que no has canviat gens, Doremi. Tu sempre preocupant-te pels altres. No us preocupeu, la Momoko vindrà aviat. Me l'he trobada a la cambra de ball. Me n'alegro. Per cert, Ompo, què tal va la feina? Em va molt bé, hi ha un munt de projectes que sortiran ben aviat. I tu què, Doremi? Continues sent aquella nena sapastre? No sóc pas sapastre. La Doremi ha aconseguit arribar sola al restaurant. Això és perquè hi ha bistec, estic segura. La Momoko arriba al restaurant. Perdoneu, està al lavabo. Momoko, m'alegro de veure't. La Doremi s'aixeca i li agafa les dues mans. Mouen els braços amunt i avall per saludar-se. Després seuen als seus llocs. Arriba l'Aiko amb la Nobuko. Com anem? Molt bé! M'alegro de veure-us. Nosaltres també! Ah, sí, jo. Quina sorpresa, Nobuko! Com vas amb les històries? Molt bé! Saps què, Doremi? La Nobuko ha escrit una història sobre tu. Sobre mi? Sí, i a més, ja no ets un gos. Ja era hora. I què hi diu? Has fet com a no morir d'un noi ben plantat? No és això. I què és? De debò ho vols saber? Esclar, tots es volem saber. L'Aiko em va explicar que mai aconseguies menjar el teu plat favorit. I en el relat que he escrit ho aconsegueixes. Vols que el llegeixi? Oh, i tant, em fa molta il·lusió. Cambrer, ja pot venir que tenim gana. El cambrer s'acosta i demana el que volen menjar. Quan el cambrer marxa, la Nobuko agafa la seva llibreta i comença a llegir. Començo! Diu perquè parin l'atenció. Eren les vacances d'hivern i la Doremi, una nena pèl roja, va estar estalviant durant les vacances d'hivern per poder-se menjar el seu plat favorit, un bon bistec de vedella. Ara que ja tenia forces diners pel seu objectiu, va anar a fer-ho realitat. Mentre passejava, va anar a parar davant d'un restaurant, mentre no parava de pensar en veu alta. Nyam, nyam, quina gana que tinc! Avui per fi menjaré bistec! La mare ja ho sap que avui no dinaré a casa. Va anar al restaurant La Carn i el propietari li va dir: ho sento, fa temps que ens hem fet vegetarians, el que passa és que no tenim prou diners per canviar el cartell.
La nena va sortir d'allà i va continuar caminant, tristament. Va aturar-se davant d'un altre restaurant, va entrar-hi i va seure's a la primera cadira que va trobar. Bon dia, què vol prendre? Un bistec ben gros, sisplau. Ja ho podrà pagar? Oh, i tant! Mira, m'ha dit mentre ensenyava els diners estalviats. He estat tot l'estiu ajudant la mare per així poder menjar bistec. T'entenc, però el bistec és el segon plat. Què vols prendre de primer? De primer? Que poden ser 2 segons. És que fa molt de temps que no menjo de bistec. Ho sento, però avui només ens queda un tall de bistec. Mira la carta, sisplau. D'acord, d'acord. Va fixar-se en la carta i va triar. Vull sopa de bolets. La Doremi va esperar. Esperava i esperava. Tot i que només havien passat uns 10 minuts, a ella li semblava que ja feia més de 2 hores que s'esperava impacientment. Finalment, quan el cambrer estava a punt de portar-li la sopa, la nena pèl-roja va marxar corrent. Les passes sonaven sobre l'asfalt del carrer. La seva respiració anava en augment. Al cap d'una estona va alentir el pas. Quina llauna, va dir mentre en xutava una. Clom, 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 va fer la llauna que acabava de xutar. He vist com la persona del davant li portava l'últim bistec, va pensar en veu alta i enfadada la Doremi. No deies que sí que em menjava? Encara no he acabat, continuo llegint. La llauna es va aturar en un descampat. La nena va començar a córrer i es va apropar a la llauna. Una flor havia sigut aixafada per la llauna. La nena pèl-roja es va ajupir i va començar a parlar amb la flor. Pobra flor, si et curo les ferides, que em podràs fer-li de ton desig, va dir-li. La flor no va dir res. Mentre la curava, la nena pensava: Floreta no et podia fer mal. I ara me'n recordo de la nena que vaig cuidar. Es deia Floreta. Ai, com la trobo a faltar. Perdona, no volia fer-te mal. Ha estat sense voler. Últimament tinc molta mala sort. M'agradaria molt menjar-me un bistec enorme, però estic segura que tu no podràs fer realitat el meu desig, però m'agradaria tant. I tal dit, tal fet, la flor, que era màgica, li va fer aparèixer un bistec molt gros a sobre d'un plat. Ella se'l va menjar i molt feliç es va quedar. Pi, què t'ha semblat? M'ha encantat, moltíssimes gràcies per escriure això de mi. La Doremi s'aixeca i fa una abraçada a Nobuko. Ella somriu. Doremi, escolta, que la Nobuko sap el secret de la floreta. Sí que ho sembla, sí? I ara què fem? Quina por! Majorica, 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 majorica. Doremi, què li passa res a la Hazuki? No li facis cas, deu tenir gana. Quina gana! Per fi ja arriba el cambrer amb els plats. Quina gana que tinc. Ai, com que es nota que ets cosaca pel teu accent. Salva't pels pèls. Arriba el cambrer amb algun plat ple de menjar. Em sap greu, però bistec no em queda. Què? Era una petita broma, de part de l'oncle. S'apropa un altre cambrer. Són bessons. Caps cambreros, és el meu bessó. Aquí té el seu plat favorit, senyoreta. Moltíssimes gràcies. Ara sí que sóc la nena maca més feliç del món. Però si et comportes com una nena. Nena? La Doremi mira enfadada a l'Aiko. Enfadada. Nena? Però si és l'òmbola que m'ha fet una broma. La Hazuki riu. Va, no et posis així, si només era una broma. Gira el cap cap a la dreta. Fa l'ullet mentre treu la llengua. Totes ens alegrem que hagis complert el teu objectiu. Enhorabona, Doremi! I de cop i volta descobrim que el narrador era en Shin-chan, tot i que per la veu al títol ja ho sabíem. En cas que no fos un fanfic, és un capítol real i estrany. I així va ser com la Doremi va poder menjar bistec gaudint al costat de les meves amigues d'infantesa. I conta, ja s'ha acabat. I ara la Misae diu: Hola, Misae. Si no sóc què, d'on has tret aquest conte? De la llibreria aquella on sempre ens miren malament. Així que el narrador has estat tu tota l'estona. Correcte. Què dius ara, fill? Ostres, no sabia que el meu pare era en Ranma, però he descobert que fas la mateixa veu. Entrant-me, voldràs dir en Goku? Tu, en Goku, no em facis riure. Oh, mare, ha vingut en Vegeta.